La tardanit d'aquest dissabte 22 de juliol ha omplert la Pobla de Cérvoles d'una de les experiències pels sentits més gustoses de la 6a edició del Garrigues Guitar Festival. Començant a les 8 de la tarda amb la visita guiada pel celler Mas Blanch i Jové, anfitrió d'aquest concert. A continuació, els prop de 200 assistents han pogut gaudir d'un tast de vi i maridatge preparat per l'ocasió. De camí a l'escenari, diverses obres d'art han acabat d'omplir els sentits en aquest passeig per la vinya dels artistes, arribant finalment a l'espai on ha tingut lloc el recital de música catalana per a cant i guitarra amb el duet Ruí Camaort. Laura Ruí Vidal, soprano, i Maria Camaort, guitarra, presenten la cançó catalana clàssica i tradicional, explorant la diversitat d'estils, textures i temàtiques, i contrastant els compositors dels segles XIX i XX, junt amb gèneres populars com les habaneres o nadales. Des de Gerhard i Montpou fins a Granados i Sors, ofereixen un trajecte ple d'emocions amb històries d'amor, venjança i tristesa a través del lirisme de la veu i el delicat contrapunt de la guitarra. Thank you.